A mi una qüestió molt important quan improvises o quan t'enjuntes en gent en la que coneixes o no coneixes, però que en el llenguatge musical estem d'acord. O sigui, anem a fer una improvisació sobre un ritme X o sobre un to qual o... Entonces, moltes voltes jo he tocat amb gent que no coneixia de res. Per exemple, en el pub 4 de la Xara em vaig ajuntar en un belga, un nord-americà, en fi, gent de diverses parts del món i cada un van anar a actuar aquesta nit, a aquest puesto. Ens coneixíem, bueno, vam conèixer sopant, mitja hora antes d'actuar. I entonces el bateria pega 4 gols, es comença un ritme, s'agarra el baix, s'agarra el pianista, s'agarra el baix i poquet a poquet anem calfant. I això és el que va eixint. I en una mirada entre músics, el pianista i el saxo, o el saxo i la guitarra, o això, en una mirada, cuidao que vaig entrar jo. O sigui, un llenguatge que només els músics troben que es pot, i ells que sap molt de música, que ho veu, i diu, ostres, allí van com el tren antic de vapor. Particularment la interpretació que el meu amic Sebastià i jo hem fet, no me'n recorde, perquè efectivament era una improvisació, no puc recordar-me'n del que he fet fa mitja hora. L'únic que sí que recorde és la sensació i l'emoció que ha tingut jo quan fèiem els dos. Hem anat com un tren en dos carrils diferents i els dos carrils s'enjuntaven i moltes voltes es separaven i es tornaven a enjuntar. Anàvem fent com una ondulació de dir ara entre jo, ara fas tu, ara faig jo. El viure és la música.